Hola, molt bona vesprada. Arriba el test de magasí, per això estem aquí en l'hotel RH Bairem de la platja de Gandia. Falten 11 dies. El pròxim dia 24 a les 7 de la vesprada han d'estar ahir connectats a Telesafor, recorden que també es poden veure, estiguen on estiguen, en qualsevol part del món, a través de la web per streaming en telesafor.com. Com dic, 24 de març a les 19 hores. Què passa? S'estrena un nou programa en esta casa en Teresa For polifacètic, un programa que s'arriba des del campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València. El equip està format per, su podeu imaginar, si es ve el campus, estudiants, gent jove, gent jove eh implicada que li agrada anar més enllà del que és el treball obligatori en el aula. Eh per això jo crec que això hm, és una avantatge a l'hora de eh el futur mercat laboral estar estar ahí de què va Polifacetis, de què anirà. Doncs bé, es tracta de la promoció i informació de les càtedres eh, del campus de, de Gandia, de la universitat, així, on estem. Anem a conèixer, a dedicar el programa de d'avui a aquest nou programa Polifacetis. Eh, parlarem de la part més tècnica, però anem a començar eh, per una de les dues cares que estaran ahí davant de la càmera presentant, també com a guionistes i també al coordinador perquè es fem un preàmbul, no? una introducció de quin és l'objectiu i què ens espera amb polifacètics. Com a coordinador general del programa i producció, Santiago Lier. Santiago, molt bona vesprada. Moltes gràcies. I una de les cares, un dels presentadors, eh, Junta Blanca Huerta, que no ha pogut vindre, ell és Luis Ferrer. Luis, molt bona vesprada. Bona vesprada. Presentador, entrevistador, guionista... Polifacètics, eh, suposa que una aposta forta, moltes ganes, eh, però suposa que estareu treballant també molt sí. fora de, del que són les assignatures, però eh, una aposta forta, polifacètics? Sí, és un projecte que ens va proposar un profe eh, al començar el, el que va ser el curs i el vam agafar perquè és una aposta que ens agrada treballar. Mm. I eh, guionista, presentador, entrevistador, és la teva primera experiència com a tal en este...? En el món en el de, a lo millor guionitzar no, però mm. a nivell així de cara al públic sí que és ah. de veres que és la primera volta que faig com a presentador. Sí. He eh, fet coses a nivell intern mm. de la universitat, ja saps que ens eh, fan fer molt de treball sí, i tot no això, està... i sí que havia tocat aquest tipus de, de branca, però no, no m'havia iniciat en el món laboral no. d'esta d'aquesta forma. és el, un repte. Tot un repte. Jo no sé, en, comentava, Blanca Huerta estarà copresentat amb tu, eh, també co guionista. És important que hi hagi connexió, sí, que hi hagi sí, sí, sí. feeling, no? Perquè això es nota. Uh -huh. El, feeling. el contacte que tenim entre ella i jo, parlar-nos de què anem a tractar els temes, tindre una correlació directa perquè els programes tinguin una mateixa eh, direcció. Sí. Tot això n'hi ha que tractar tant ella mm. com jo, ho tenim eh, mm. prou al dia. Clar, mm -hmm. clar, Eh, Santiago, continguts. De, comentava jo promoció de les càtedres en el campus de, de Gandia, però explica una miqueta més pues, què ens espera en amb de quant a contingut. Pues Polifaciti és un projecte que ens van proposar i el que volem és eh, promocionar tota aquesta tota sèrie de projectes que fan les càteres, tant siga la càtera de Turisme Intel·ligent, tant la càtera de O-City, d'Innovació i per últim la càtera de Bio. Aleshores el que fem és recapitular tots aquests projectes que es fan durant l'any mm. i també fem eh, una, una, una secció que és una entrevista amb sol ser el director de la càtera o alguna persona especialitzada i després una tertúlia, que ah. és el que nosaltres anomenem el banquet valencià, mm. on parlem amb, sectors de, amb professionals del sector. Eh, com has dit? El, el, el banquet valencià. El banquet valencià. O sigui, sea, estem parlant de reportatges, d'entrevistes i, de i una tertúlia. Sí. Són tres formats eh, que és una combinació, una combinació perfecta, no? perquè haurà pogut ser una, un programa dedicat a una tertúlia, eh, a diverses entrevistes, però heu optat per fer aquesta barreja, connexió. A veure, aquesta barreja va vindre des de Teresafor i nosaltres la vam agafar uh -huh. i el que hem fet és eh, reubicar-la y posar el, el nuestro talk al programa, porque el que anima a hacer es que cada entrevista la haremos en un jog de Telesafor. A las horas durante todo el programa podré ver el palo Ducal, el trinquete de Cheraco, i sí. jocs molt emblemàtics així, mm -hmm. de la Safor. Que ens sonaran. Eh, eh, Lluís, el tema dels de, de guions, eh, com es treballeu? Eh, es treballeu en, en l'àmbit del campus, a deshores, o vos eh, donen la... alguna base? Sobretot, o sobretot no eh, tot a deshores. No, la veritat és que l'equip en si, eh, quan ens donen les persones que tenen que vindre o les busquem nosaltres mm -hmm. de, que estiguen eh, associades a la càtedra o tinguen alguna cosa que volen la càtedra, Eh, per exemple, en la innovació, alguna sí. persona que tinga el, eh, algun repte en la innovació o algun professor que es dedique a això, eh, ell mos diu val, hem que buscar aquest tipus de persona, tenim que veure eh, quines preguntes fer-li, com tractar el tema per enllaçar-ho en això, en això altre, i nosaltres el que fem és Pues això ho al a el nostre llenguatge, intentar sí. fer-ho de la manera més dinàmica possible i que s'entenga i que per al públic siga algo molt visual i dinàmic, mm. que no que no tingui algo molt molt dens. Sí. Eh, que s'entenga sobretot i que i que arribi, no, al espectador. Sí, sí, sí. Però eh, per curiositat, souts que teniu el guió tancat o el deixeu completament obert? Jo per exemple <laughs> el tinc molt obert. En aquest sentit sí que tinc certs paràmetres que no puc. Sí, una base, eh, sí, clar. clar. Però sol que improvisar, la veritat és que prou. Mm. Perquè m'agrada, eh, sobretot en les entrevistes, quan estàs preguntant, hi ha coses que eh, has, has preguntat, no tenies a lo millor en compte aquesta resposta, o, però vols tirar per ell, t'agrada sí. que a lo millor l'entrevista portar-la a aquest terme. I sobretot en la tertúlia, Eh, com n'hi ha moltes persones, eh, està molt, molt bé el tema d'improvisar. A lo millor l'entrevista sí que és de veres que és algo més tancat, mm. per el simple fet de que el, el que entrevistes vol saber moltes, voltes les preguntes, o, Clar, o vol saber que per on he d'anar per, per a, per a saber-ho. Però en la tertúlia, com és algo més d'estar per casa, com és mm. algo més de de tindre una xarra una eh, sí. entre tres, quatre persones, és molt més fàcil dur-la per qualsevol... Mm. per qualsevol punt. Entonces, ah. Per això improvisar és important. Ah. Eh, Santiago, a l'hora de fer el, eh, com a coordinador general del programa eh, va costar molt el formar l'equip, el establir el paper que cadascú havia de, de desenvolupar en el, en el programa. A veure, més o menys va ser fàcil perquè el que volíem és estar còmodes. Aleshores vam preguntar què us agrada a cadascú i ens vam adaptar en funció de la càrrega de treball que anaven a agafar cadascun, pues, també vam eh, adoptar unes mesures o altres. I també hi ha, hi ha vegades que cridem a altra gent, per exemple, ara està col·laborant molt amb nosaltres un, un il·luminador que és molt bo, que és eh, Juan Piquer, eh, i ens ajuda molt eh, en tot l'àmbit de preparar les càmeres i també tota la part d'il·luminació, que és una, un aspecte molt important. Sí. Aleshores anem segons la professionalitat que tenim en cada aspecte. Uh -huh. eh, tu em comentaves, abans de, de començar l'entrevista, eh, que tu, el, bueno, tu estàs en primer de comunicació sí, sí, primer, visual, sí. tu has acabat ja, sí, em me falta, falta el, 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 treball, treball, treball de, carrera, eh. el falta eh, i, i ja de cap al món laboral. Sí, bueno, jo ja estic dins del món laboral, uh -huh. perquè jo ja fa dos anys que treballo com a, com a autònomo del tema de vídeo i fotogràfic. Ah, També he treballat per a algunes empreses a, a temps molt parcial, però sí, ja estic... O sigui, sea, ja estàs menys... rodant mm. en el món laboral. Sí, Entonces, sí. Anava a preguntar-te cap a on volies dedicar el teu, el teu futur, però ja el tens... Sí, és... intentar seguir, <laughs> i que, que cada volta puja i que no vagi. Mm I anar, uh -huh. a anar a més. Tu estàs en primer, sí, sí, eh, et queda bé. molt per aprendre encara. Sí, encara sí. Eh, però eh, per on t'agradaria anar? A mi, anar? A mí me agrada mucho eh, toda la parte que es la dirección de foto en el cas del cine, pero yo creo que también la producción televisiva me agrada mucho. es yo, yo creo que enfocarlo capa a, a capa y ámbito. También el, un hobby mío es la fotografía de concert, Alesores. es eh, cual se que estos tres trabajos que te comentad eh, me agradaría treballar d'això en un futur. Ah, Bé, bueno, curtmetratges, videoclips, també has fet alguna cosa que altra en això? Sí, ara, ara que hem iniciat aquest projecte de d'Esbos Prot, estem fent de tot. Estem ah. fent videoclips, estem fent curts, en col·laboració amb gent de la Uni i estan eh, sortint projectes molt xulos. O sea, que està, està donant molt satisfaccions esta, este convoy, esta història? Sí, sí, està sent. Entre el programa de televisió, els curts i els videoclips, eh, no donem abasto, però ens agrada molt el que estem fent perquè sí. tot aquest àmbit audiovisual ens agrada i ens plena molt. Sí, és, és important disfrutar mentre sí. està, està fent que és la millor manera de suportar-ho, eh, per dir-ho d'alguna manera. Fotògraf de concerts, has comentat. Sí. Eh, per què de concerts? Perquè és una manera d'expressar-se i també quan vas a un concert i el disfrutes, damunt jo quan faig fotografia, el, eh, dic que el disfrute el doble perquè damunt cante, el disfrute jo i fer eh, fotografia als teus referents és, és tot un gust aleshores sí. el, el, la fotografia de coses és la que més m'agrada ah, immortalitzar aquests moments sí. únics i, i fantàstics i també et dona un poquet de, de llibertat a l'hora de, quan portes una càmera i estàs per algun lloc claro. d'aquests eh, t'arrimes com el que més i, sí. i, i pots, sí. pots variar el joc i tens tota la llibertat que no té el públic, la tens tu perquè tens que captar el moment. Sí, jo recorde ara, quan, sobretot en, eh, anys enrere, quan aquests concerts del Maria Enriquez en feien festes, que anàvem com a premsa i clar, se'ns la porta i directament a primera fila ja oh, i estàvem a disfrutar del, del concert. encara que foren les dues o tres primeres cançons, disfrutàvem. Eh, Lluís, mm, en aquest futur eh, no descartes perquè ara estàs davant de la càmera. Uh -huh. eh, davant, darrere de la càmera, no. La veritat és que és més indiferent. Eh, tots els reptes que se me plantegen i coses així, són una... la veritat és que m'agrada estar tant en front de la càmera com darrere. És una cosa que he tingut des de menut sí. i eh, estar en qualsevol de les parts és una cosa que m'agrada. Sí. Trobo que és una cosa positiva perquè també saps, quan estàs gravant, saps com se comporta l'actor, Eh, o l'entrevistat, i al revés també, saps com se comporta el càmera, saps sí. a lo millor eh, per on té que anar, coses mm. així. No? Que coneixes els dos, mm -hmm. dos vessants. Eh, perfecte, pues, ja fer la introducció. Eh, Luis, Santiago, eh, gràcies. Eh, anem a continuar, a perquè el programa d'avui el dediquem a polifacètics. Eh, ara ja, en esta, una vegada ja introduït, he fet el preàmbul, anem a conèixer a més integrants d'aquest fantàstic equip. Si sí, és que, enhorabona, i recordem, 24 de març a les 7 de la vesprada s'estrena Polifacètics, així, en Telesafor, des del campus de, de Gandia. Gràcies, Gràcies per la visita. No. No Seguim parlant de Polifacètics. Hola a tots i a totes. Em presento. Soc Lluís Ferrer, el presentador de Polifacètics, el nou programa de Telesafor. Seguim parlant de polifacètics. Recorden, el nou programa de Telesafor d'esta casa que arrencarà el pròxim dia 24 a les 7 de la vesprada. Estrena un programa que s'arriba des d'alumnes del campus de Gandia d'Así al costat de la Universitat Politécnica de València. Anem a de ple en, podríem dir, la part més tècnica, no? pura i dura, perquè el que diem no seríem res eh, sense aquesta part de tècnics eh, que Se en diferents àmbits. Per exemple, ara en esta segona part del programa anem a parlar de coordinació de programes, postproducció i montador. D'això s'encarrega Diego Márquez. Diego, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos i també en esta xerraeta, segona xerraeta, anem a parlar de producció, de foto fixa i d'una qüestió important, el departament de Xarxes socials. D'aquestes qüestions se carrega Maria Ripoll Maria. Buenas tardes. Bones tardes. Bueno, Polifacetis, jo supongo que eh, disfrutando trabajo, esteu disfrutant del treball, esteu disfrutant del treball que esteu realitzant. Eh, ara t'arem un porte un poc en la en la en el treball que feu concretament i però esteu disfrutant en eh, en este treball de polifacètics. No, totalment, la veritat és que és, és, és una experiència totalment nova, no? al, al final treballar per a per una televisió o també per, des d'un des punt d'estudiants de, de, no? que som de primer sí. i segon eh, al grup nostre. La veritat claro. és que és una experiència molt bona. Disfrutant-lo. Sí, claro, Disf disfrutant mucho. Es... Y aprendiendo, y aprendiendo, supongo, y aprendiendo no? Claro. Uh -huh. Eh, tu has dit de primer i segon perquè tu estàs estudi estudi estudiant primer i segon de comunicació audiovisual, perquè tu ves d'un grau superior, n'hi ha com validacions ahir, es tracta d'això, no? Ah, sí, és. la veritat és que l'universitat la, la et facilita moltes, moltes coses d'aquestes que són com per a poder, a lo millor, eh, agafar un altres assignatures d'altres cursos. Jo vaig arribar, aquest és el meu primer curs ja a la universitat i estic fent coses de segon i, i o sigui, això ah, està eh, molt eh, bé. El grau superior eh, relacionat sí. també suposa... El grau superior era de realització a Comenius, eh, que estava mm. allà en Manicalap i és, em va facilitar la, mm. i, i per poder anar a la universitat després. Ah Eh, en tu caso, María, tú estás en, eh, segundo, en segundo curso segundo de sí. comunicación audiovisual. Sí, pero estudié primero en la Universidad de Valencia uh -huh. y luego me cambié aquí a la, a la Politécnica de Gandía. Al campus de aquí de Gandía. Sí. ¿El cambio fue por alguna razón en concreto? Pues porque la de Valencia está más enfocado, yo creo, para mi gusto, hacia el periodismo y hacia la documentación, uh -huh. mientras que la de Gandía, yo creo que más hacia lo audiovisual. Uh -huh. Y bueno, es más práctico. Es hacia donde tú quieres encaminar tu futuro laboral. Sí. Mm -hmm. El, eh, ¿Es la primera experiencia que he tenido eh, realizando, trabajando, formando parte de un equipo eh, que está frente, en este caso, Polifacet, es un programa de, de televisión, un programa peratelesafor. ¿Es la, la primera vez para sí, ti? Sí, en, en mi caso, de televisión, es la primera vez. Mm -hmm. Fuera de, de lo que es la universidad, es la primera vez. Porque en el ámbito universitario, durante el curso escolar, eh, os veis obligados, entre comillas, mm. forma parte ¿no? de, del contenido del curso, el, el hacer algún que otro proyecto. ¿no? Sí, Desde... programas de televisión. Mm. Sí, que estamos, o sea, tenemos que hacer algún programa de televisión en el tema de la universidad, pero fuera de esta, yo es el primer proyecto la que primera. hago. ¿Y, y repetirías? Sí, claro. Bueno, eh bueno, ja velem posar a veur pròximes temporadas de Polifacètics. Eh en el teu cas, Diego, eh crec que no és la primera experiència que tens o o si has fet algunes cosetes. Havia fet alguna coseta, però sobretot també a l'àmbit d'estudiant del grau superior, algun programa o al millor algun treball que havia tingut eh fora o algunes pràctiques eh com pot ser eh va a treballar al Blanca, que ah, també tenia molt, molta molta sèrie de molt, molta de la relació autonòmica. a punt. Aleshores també treballàvem amb, amb mm. coses que estic treballant ara a, a, la, a la manera de postproduir el programa, i, uh -huh. bé, la veritat. Bueno, el, el fet d'haver format part de l'Alqueria Blanca, perquè això ja és història de la televisió autonòmica valenciana, la veritat és que Histo, que és un honor. Més, història actual, que també eh, uh -huh. se, segueix seguís emitent i eh, la Blanca. Uh -huh. em... Tú ya me has comentado antes, María, que a ti te gustaría que tu futuro laboral fuera, pero podemos, no sé si podemos detallar más, concretar, o todavía es pronto, estando en, eh, en cursar segón de comunicación audiovisual, es más pronto para detallar, pero aún más que vaya el teu camino. ¿Sabes qué pasa? Que a mí todo el tema del audiovisual me lleva gustando desde que tenía ocho años. Grababa ¿Ah? vídeos con mi propia cámara con ocho años ya. sí sí tengo vídeos de yo grabándome en primer plano con la cámara de casa que tenía por ahí entonces ah. y también he, he, soy muy autodidacta he aprendido mucho con muchos vídeos de YouTube tutoriales y cosas de esas en cuanto a edición y tal sí entonces eh, yo sí que me he planteado muchas veces mi futuro y he llegado a varias conclusiones al principio quería dedicarme más hacia el mundo del cine ahora me estoy fijando mucho en el fotoperiodismo ah. y todo lo que son reportajes de guerra y todo eso también me gusta y de momento momento tiro mas por aí agora. Mm, pero bueno. Pero bueno, eh, ya veremos sabe, porque por si volves a cambiar de sí. de idea. Eh tú tes claro el capa eh, ambos enfilar o teu camí pues professional. Perquè la cosa és que és molt complicat no? escollir alguna, cosa en concret, però al final el que volem és eh, fer coses i poder juntar-nos amb gent que també té ganes i és autodidacta, perquè així és com volem mm. aconseguir el grup que, que som ara, que és Esbós, que és una productora que està emergent d'ací, de, de, de la universitat, per a poder mm. fer aquest programa, per exemple, que són gent que té moltíssimes ganes des de primer curs eh, per fer coses i, i ahí estem. O, mm. o sigui, sea, que ja ha davant de les càmeres, dintre de les càmeres, al costat quan sigui. Sí. Això, això no va a dir. Eh, parlem de la part tècnica pura i dura, però jo no sé, eh, sempre mm, teniu clar que voleu estar en, ahí darrere eh, o, o no sé, qualsevol experiència a ver, que siempre, no portes. Siempre cuando eres pequeño piensas ser actor o actriz, todos alguna vez lo hemos pensado, sí. pero yo ahora me encamino más por detrás de las cámaras. Sí. Mm -hmm. Creo que eso si estar darrere es algo muy guay, pero sí. nunca es tan la puerta de y si igual claro. es hacer algo. Bueno, si, se si la posibilidad, ah, no es una nueva, una nueva experiencia. Claro. Eh, no se ha repetido en cada momento de, de haber el, els estudis que esteu, que esteu cursant, però de, uf, el futur el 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 inserir, no, en el mercat laboral, el entrar és complicat, tal vegada s'ha ven estudiat. Ja m'ho van dir, estudia i no faltarà faena. Això vos ho han dit, no s'arrepentiu. Y digo uf, no sé cómo estará la cosa o no a ver yo creo que lo ves complicado si mientras estás en la universidad no haces nada externo a la universidad en el momento en el que tú aparte de la, de lo, de la universidad haces proyectos fuera de la universidad y te empiezas a interesar de forma pues eso autodidacta con gente que también le gusta y que, y que tiene ganas claro. ahí es cuando aprendes sí el estar conectado con, con la realidad no sí. te tener esa experiencia real eh, Això fa comprovar que, que, que no t'has arrepentit, en el teu cas, per exemple, també. Completament. Contacte... És que al final és això. Al final, a més, ningú, tot el que aprenem no, o sea, ens va vindre bé. Però, a més, n'hi ha que fer coses i n'hi ha que salir un poquet de la norma, de sí. la teoria que tenim de les, de les apuntes i fer pues, un programa de televisió. Així és. Polifacètics, estarem, recordem, el 24 de març, així en Telesafor i per streaming, que estiguen on estiguen, també poden veure-lo en, en, la web telesafor.com. Ja per acabar, eh, coordinador, Diego, coordinador de diferents programes, capítols, per alguna manera, de polifacètics, eh, postproducció i montador. Eh, per exemple, coordinador de diferents programes suposa el que estiga tot ben organitzat, que no falte que no haya ningún cabo suelto que diem en, en castellà? Eh, totalment, sí, i poder eh, saber que tenim que anar a aquest lloc, amb aquest pla de rodatge, tenim estos temps, tenim que complir-los, aquesta persona té que vindre, tenim que anar a la vocal de Gandia, uh -huh. a qualsevol lugar, tot, coordinar tota la cosa. Sí. si alguna falla, la culpa és teua. Bé, guai, els meus companys <laughs> també que m'ajuden. Per, per, sort, en, en, coordinació som uns quants, així que... Eh, Sí, culpa. és, és una responsabilitat compartida, que sí, és, també, sí, sí. postproducció postproducció i muntador, que al final és un poquet també que sí. està englobat, eh, pues, tot el que té que veure de fer el volcat, agafar les, les, totes les gravacions de les entrevistes, de les tertúlies, dels reportatges, de, de tot, i fer un programa. Eh, donar reforma. Donar, reforma. Eh, fer ja el és, producte. Que és, un treball bastant que complicat viatres. perquè estem gravant moltíssim i, mm. i fer molts programes amb uns límits de temps pues, és bastant complicat, però es pot. Mm. Es pot. Però bueno, es disfruta. Amb organització sí, sí. es pot disfrutar. Sí, <laughs> és... eh, en el teu cas, Maria, producció, es tracta també un poc de, de, de fer aquest treball, aquesta gestió prèvia, uh -huh. no? de, de que estigui tot tancat tal, a tal hora, a tal lloc... Tal, no. Sí, el tema del de, contacte amb con la gent i tot això, aunque, bueno, com ja ha dit Diego, del tema de coordinació i de producció, Más o menos él, Santi y yo somos más los que llevamos todo ese tema, entonces es un mm. poco compartido. Ah. Eh, foto fija, que luego hablaremos también con un compañero vuestro, eh, Álvaro, que también está en Foto Fija, sí. y ahí es un poco la imagen, ¿no? que estéticamente sea una imagen bonita. Sí, y también, también en el caso, como también llevo redes sociales, pues uh -huh. también hago foto fija igual del equipo técnico, de cómo estamos trabajando en ese momento, uh -huh. para, para luego integrarlo en las, en las redes uh -huh. sociales. Redes sociales, que no están en las redes sociales no existe. Madre mía. Eh, hay que... <laughs> y supongo que mucho trabajo, ¿no? Sí, sí, parece que es fácil, pero sí. tienes que estar alerta. Así es, y, y no perder, no perder Constancia, ninguna. Constancia, ninguna... que es clave. per que, sí, Hi ha que treballar i hi ha que saber vendre i les xarxes socials s'ha de vendre sí o sí. Doncs bé, Diego, Maria, moltíssimes gràcies eh, per, la, per la visita i un plaer, i esperem que arribi aquest dia 24 per a l'estrena de Polifacètics, i jo suposo que si hi serà tot molt bé, perquè esteu posant molta passió, moltes ganes, i sabeu el que teniu entre mans i sou un, un bon equip. Eh, pues, ens veiem per a seguir parlant de polifacètics. Gràcies nosaltres a ti. Gràcies. Seguim nosaltres perquè anem a la recta final d'aquest programa dedicat a polifacètics, el nou programa que s'estrena el dia 24 a sí, en Telesafor. Polifacètics és un nou format que té com a objectiu promocionar els projectes de les càtedres a la Universitat Politècnica de València, al campus de Gandia. Les càtedres participants són la Càtedra d'Innovació, la Càtedra d'Ociti Territori Valencià, la Càtedra de Turisme Intel·ligent i la Càtedra d'Ibio. Mitjançant una tertúlia debatirem amb especialistes del sector tot allò que envolta els diferents temes. Entrevistarem als directors de les càtedres en diferents llocs de l'Asafor i realitzarem un reportatge per fer un repàs de tot el programa. Seguim ja, estem ja en la recta final d'aquest programa dedicat a polifacètics. Recordem, prenguem bona nota perquè el 24 de març a les 7 de la vesprada què han de fer? Estar ahí, per a veure com és l'estrena d'aquest programa eh, que torna a involucrar aquesta no? casa Telesafor amb els estudiants de comunicació audiovisual del campus universitari d'ací, de la platja de Gandia. Ja anem a completar-ho, perquè sempre m'agrada dir-ho, no? les persones que estem davant de la, de la càmera eh, no serien res sense les persones que estan ahir darrere, tot el departament tècnic que fa possible que això que estan veient ara mateixa siga una realitat. I d'això sabem molt bé les persones que m'acompanyen Eh, Para completar el equipo de Polifacetics. Comencemos, Álvaro San Martín, de, es de Valencia Ciutat. Álvaro, muy buenas tardes, buenas tardes. Y también se acompaña Vicente Sandra, de Seraco. Vicente, muy buenas tardes. Muy buenas tardes. Bueno, Álvaro, tú eres eh, responsable de la foto fixa, eh, departamento arte y auxiliar de cámara. Tú, Vicente, operador de cámara principal y etalonador. ho ha dit crec que per a no enganxar-me. Anem per pas, eh, per exemple, Vicent, eh, etalonador, la primera curiositat, exactament què és? Aquest... A veure, eh, en televisió aquest terme no està molt vist, ja que es vol gastar ahí un color més neutral, però en el cine sí que és de veres que eh, per a donar el look a de cine Eh, hi ha certes persones que es dediquen a pues, donar-li, ara per exemple, el cel que no estiga blau, que estiga més verdós, tal, uh -huh. per uh -huh. a donar un estil diferent i sí. perquè al final tu el vídeo quan t'arriba a l'ordenador el tens gris i és ja anar posant-li contrast, saturació uh -huh. i demés. O sea, maquillar entre cometes la realitat, però més agradable sí. per a, per a l'espectador, perquè estem parlant d'un producte televisiu. Eh, Voy que cada escudo de vosotros, por ejemplo, Álvaro, eh, eh, foto fija, departamento de arte, auxiliar de cámara, eh, sí. pero en paráboles un, un poquito más desarrollado. ¿no? Eh, vale. ¿Cuál es tu función que has desarrollado, que desarrollas y vas a seguir desarrollando en este proyecto televisivo de Ethics? Pues el tema de foto fija son hacer fotos durante las grabaciones para luego utilizarlas en promocionales o a la hora de compartirlo por redes, porque es muy importante ahora el tema de las redes, porque sí. si no subes <laughs> contenido o fotos es no muy existes. complicado. <laughs> y luego ya el tema de departamento de arte, auxiliar de cámara. Auxiliar de cámara es una cosa más eh, secundaria porque teniendo operadores eh, lo que hacemos es básicamente comprobar que todo esté bien y que en el momento de empezar con el programa en directo vaya todo, todo de manera correcta. Y departamento de arte es los sets de grabaciones, pues tenerlos que sean bonitos, que al, capten la atención de la, de la gente. Y la parte estética, que quede todo muy bien, porque al fin y al cabo es, es el tema psicológico, las personas lo, lo ven mejor y transmiten mejor el mensaje. Sí. Uh -huh. eh, una gran responsabilidad, porque sí, es sí. Eh, ayudar a que se venda bien el producto, que entre por los ojos, ¿no? Sí. Pero a gusto. A gusto, muy a gusto. Bueno, ahora nos comentarás si es tu primera experiencia en este sentido. Eh, Vicent, operador de cámara principal, que es podría hacer una idea, pero ahora os lo expliques, y etalonador, que se acabas de decir que es. Eh, ¿Qué función funcionado durante eh, las grabaciones y el planteamiento y el trabajo en este programa? Ahora, básicamente, yo primero en reuniones CamSanti. Santi... i després ja a partir d'ahir eh, decidim planos i demés i ja una vegada en el rodatge, que estiguem gravant una pel·li o en aquest cas el programa, eh, jo sóc el que em dedica a posar la càmera, tal, mirar si el pla no està bé, òbviament posar a gravar i demés, sí. i en general que Lo que veo a través de la cámara, eh, está todo correcto. Ah, eh, el que no, es una gran responsabilidad, pero eh, confirma eh, que eso es un trabajo en equipo. ¿no? todos de pneu de la resta de, de Compains. Eh, eso es fundamental, Tindrego, claro. ¿no? Sí, siempre. Porque cada uno tiene como su tarea, pero es mejor que cada uno tenga su tarea, pero todos sepamos ayudar al resto. Ah. Porque al fin y al cabo, el trabajo en equipo es lo más importante en esos proyectos. Así es. ¿Es la primera experiencia que tenido en este tipo de, de trabajos en cuanto a eh, planteamiento, trabajo, desarrollo y grabación de un programa de televisión? Eh, en en tema caso? de televisión, sí. Yo he trabajado más para proyectos de, o cortos de cine o temas ah. de fotografía. Mm -hmm. ¿Y en tu caso? Sí, no, jo, jo estic igual que Álvaro, jo en quant a tele estic un poc verd, però sí que es de és de veres que havia fet algun curt i sobretot havia fet videoclips i, uh, i un, tipo un anunci de, del meu poble de, de tots els esports que es poden practicar i... Uh -huh. uh, i de més coses que es poden fer al poble. A això, bueno, el teu poble, a vendre el poble, que serà, sí, me... ho sí. eh, que està sí, a, un tir de, a un tir de pedra de la platja de, de Gandia. Eh, clar, eh, Comentó que ya tenía una experiencia, pero por datos estuvo en primer, ¿no? De comunicación audiovisual. Sí. Tengo el primer sí. curso. Es decir, que antes de entrar a la universidad, así, en el campus de Gandía, ya había eh, tirado eh, más de, de este sector. Sí. O sea, sí que, es. que ya apuntaba a ¿Tenía un que a Nave o a estudiar comunicación audiovisual, Yo por sí. ejemplo? Yo en mi caso ¿Lo sí. tenías claro? Sí. Y había muchos otros tipos de cursos, como grados superiores de fotografía o cursos de ilustración sí. y cosas de ese estilo, pero. Como comunicación visual englobaba muchas cosas distintas, no solamente era grabar para cine o televisión, sino también estaba la radio, el diseño gráfico, pues al fin y al cabo es como una manera de verlo de tocar todos los palos y ya luego sí. saber qué es lo que más me gusta. Pues ahora iremos ahí. saber lo que os gusta sí, i el futur laboral. En el teu cas tu tenies clar que anaves a acabar en el campus de Gandia en pues, comunicació visual? La veritat és que no, jo estava en València en magisteri i uh -huh. me vaig deixar perquè hore, al final m'agradava, però no era la sensació eixa de que tu vas a un puesto i estàs a gust i dius, "Che, eh, m'agrada lo que estic fent, eh voy a seguir a Xina" i no era, bueno, jo quan vaig elegir la selectivitat la vaig elegir com a segona opció, però vaig entrar en Magisteri perquè tenia nota de sobre sí. i, i al final, les circumstàncies de la vida, eh, em vaig deixar la carrera i ara estic eh, així, en Gandia, que ho tinc al costat de casa i estic supercontent perquè els companys són els millors que podria tindre i també els mestres... No sé si es porque es una universidad chicoteta, bueno, el campus de Gandía es chicotet, o qué, pero los maestros también son una maravilla. Sí, es un mes familiar, pero de alguna manera, a es una universidad en el formato, eh, que es mes gelat, entre cometes, ¿no? Como, como se suele decir. Eh, futuro laboral. Eh, comentabas en este caso, Álvaro, eh, que dijiste comunicación audiovisual por, por ese amplio abanico, ¿no? Sí. Diferentes posibilidades. Está, Este buen primer de comunicación sí. audiovisual es más a para preguntar vos. Pero preguntaré si teníais claro por dónde te gustaría que fuera tu futuro laboral. A mí me gusta mucho el tema de la fotografía y sí. también estoy aprendiendo un poquito de cosas en 3D, que al final para hacer animación o para hacer imágenes promocionales van muy bien y está muy bueno. Mm. Bueno, eso es estar cada día trabajando para estar al día, sí. actualizarse, porque las nuevas tecnologías no puedes perder no, el... Si sí, sí, paras. Las... estàs fora. Te quedas fora, te sí. quedas descolgado. I en el teu cas, Vicent, està gent primer de comunicació audiovisual, te, ja saps per on t'agradaria anar. A veure, jo sé que vull dedicar-me al món del cine. Ara, dins del món del cine sí que és de és que pff, ja dins d'aixe món tens moltes possibilitats, un pot ser operador o ara, per exemple, l'altra funció que, que faig en polifacetis que és el talonador, que és opció també m'agrada molt perquè damunt estàs en el teu estudi, estàs sí. tranquil, editant, i a més que ara si veu una pel·lícula, per exemple, la pots veure abans que ningú. Així és. I una cosa, eh, clar, això suposa estar amagat. Posar-se davant de la càmera... A mi em costa molt. A veure, a mi no em desagrada, però... No desagrada, però tampoc és de és que no, no m'ha plantejat ser actor ni, ni tampoc vull ser presentador, entrevistador... No, bueno, bueno, cadascú el seu paper és triar el que t'agrada. Per cert, eh, esteu disfrutant d'aquesta experiència de polifacètics, no? A mi m'agrada molt, sí. Sí. La veritat és que sí, molt xulo i, eh, i esperem que, eh, que la gent disfrute també de, dels programes. Segur que sí, que és, que és així. Bueno, abans d'acomiadar-vos, anem a tornar a recordar, 24 de març a les 7 de la vesprada és l'estrena del nou programa que ens arriba Desde el campus de Gandia, a través de este equipo de estudiantes de, de primer, segundo, eh, cuarto de comunicación audiovisual. Y es que, pues, valen fermón mes, que es eh, las clases en el aula y eso es pasión, ¿no? Ahí está el vídeo promocional. Hola a todos y a todas. En presente, soy Luis Ferrer, el presentador de Polifacetics, el nuevo programa de Telesafor. Polifacètics és un nou format que té com a objectiu promocionar els projectes de les càtedres a la Universitat Politècnica de València, al campus de Gandia. Les càtedres participants són la Càtedra d'Innovació, la Càtedra d'Ociti Territori Valencià, la Càtedra de Turisme Intel·ligent i la Càtedra d'Ibio. Mitjançant una tertúlia debatirem amb especialistes del sector tot allò que envolta els diferents temes. Entrevistarem els directors de les càtedres en diferents llocs de la i realitzarem realitzarem un reportatge per fer un repàs de tot el programa. Els divendres a les 7 tots podreu estar assabentats dels projectes que envolten a la UPV al campus de Gandia. També ens podreu veure a qualsevol hora en la pàgina web de Telesafor. Recordeu, Polifacètics, divendres a les 7, així, en Telesafor. Bueno, ahir estava, 24 de març, de 7 de la vesprada, estrena en Telesafor i també estiguen on estiguen, recorden que ens poden veure, que no arriba la senyal de televisió, tranquils, per streaming en la web telesafor.com, estiguen on estiguen, ens poden seguir en directe. Posem ja el punt i final, Vicent, Álvaro, moltíssimes gràcies. Amb vosaltres tanquem este programa dedicat especial a polifacètics. Molta, molta sort, molta força. Bé, bueno, molta sort no, perquè treballeu de valent i en això ja teniu l'èxit assegurat. Moltes gràcies i a ja seguir disfrutant. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. gràcies. Bueno, pues ya saben, prenguen bona nota de esa cita que tenen 24 de març a partir de l'estat de la vesprada. Eh, estiguen ahí pegats a esta casa, a Telesafor, per veure com és l'estrena de Polifacètics, eh, que s'arriba des del campus de Gandia a través d'estudiants de comunicació audiovisual. Que no arriba la senyal, tranquils, estiguen on estiguen, també poden seguir-nos, ja saben, i veure aquesta estrena a través de la web telesafor.com. I així acabem este programa dedicat a Polifacètics. Els esperem en el pròxim magazine, ja saben a on, així, en Telesafor. Ja s'ha inscrit per a participar en la cursa de la dona de Gandia 2023? No? A què esperen? precisament estem en un dels punts d'inscripció dels molts als quals poden acudir per a formalitzar aquesta inscripció i participar. Ens acompanya en aquest microspai dedicat a la cursa de la dona eh, com a organitzadora d'esta cita. Lídia Balada, què tal? Hola de nou. Hola de nou. Bona vesprada. Bueno, estem en un despús d'inscripció i estem en l'oficina en Gandia de Nacional Nederlander. La seva delegada, Sara Sales. Sara, què tal? Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Eh, suposo que esperant que vinguin així moltes i moltes dones per a escriure's, eh, perquè tu encantada, no? Anem a recordar l'horari, on estàs? Vale. Bueno, es, eh, la nacional de les està situada en la calle Alcalá de l'Olmo, número 7, i el nostre horari és de 9 a 2 i de 4 a 7. I totes aquelles persones que vinguin a escriure's en aquest punt, els obsequiarem en un codi d'experiència de en el qual poden disfrutar, pues, d'una cata de vins acompanyats o, per exemple, per a cuidar-se i fer una personoteràpia, el que ells vulguin. Uh -huh. Eh, bueno, sempre és un atractiu, no?, donar una, un detall per, a, per a participar. Clar que sí, clar uh -huh. que sí. Bueno, eh, és un dels molts punts, així, en l'oficina en Gandia de Nacional de Derlander, però que sàpiga la gent que hi ha moltes opcions, veritat, en, Gandia. Sí, la veritat és que es poden inscriure per la nostra web, cursadeladonagandia.com, i si no, allà també hi en els nostres perfils de xarxes socials, tant a Facebook com a Instagram, estan tots els punts d'inscripció, tant de Gandia, d'Oliva, de, de Tavernes, de Xàtiva, d'Ondara, n'hi ha molts de punts d'inscripció, i en tots els punts d'inscripció, a més, tenen el pack de samarretes de mostra, que poden provar-se les samarretes perquè aquest any hem canviat la samarreta és una, una samarreta diferent i bueno, el tallatge també, també canvia una miqueta i sempre recordem que al moment de fer la inscripció revisen molt bé el tallatge i si no, en els punts d'inscripció, com diuen, tenen el pack de mostra per a, per a poder provar-se-les. Bueno, si veiem darrere de, de Sara, en l'oficina de la qual és delegada, a Cide Nacional Nederland, veiem eh, esa mostra no, dels diferents tallatges per anar ben còmoda a la cursa de la dona. Entrenaments, recordem que acabem d'eixir del, del dia de la dona però clar, en falles també hi ha un entrenament especial Sí, la veritat és que ahir va ser un dia molt bonic amb moltíssimes dones i bueno, el dia 15, el dia de la planta com sempre hi ha un entrenament que comença a la plaça del Prado es fa un recorregut per les, per les falles del centre i després es finalitza en un esmorzar saludable a l'Ajuntament ah, Fantàstic, bueno, estem ja a punt d'acabar però tornem a mostrar la samarreta verda que està neta, bueno, neta de quant a, sí. a imatge, veritat, perquè el pregunten molt. Escolta, el disseny... Exacte, sí. El disseny encara és una sorpresa, guardem ahí una miqueta d'intriga i d'interès sí. i, i l'anunciarem, evidentment, per les nostres xarxes socials més avant. Mm -hmm. bueno, ja per a finalitzar, recordem, Sara, en aquest punt d'inscripció, de on estàs i l'horari per a que vinguen i participen també en aquest detallet que poden tenir, important. Val, però bé, bueno, torno a comentar, estem al carrer Alcalá de l'Olmo número 7, a 5 en dia, eh, i l'horari és de 9 a 2 i de 4 a 7. I bé, el que hem comentat abans és que totes aquelles dones que vinguin ací a provar-se la camiseta tindran un obsequi, que és un codi d'experiència, en el qual vos podran disfrutar d'un munt de coses per a poder disfrutar d'elles mateixes. Bé, implicació en la realitat que ens envolta perquè acabo d'obrir les portes com aquí que diu, que millor manera que començar de la mà també de la cursa de la dona. Bé, moltes gràcies i a disfrutar de la cursa de la dona que ja està al caure. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.